El PSC a Tarragona vol obrir els patis de les escoles fora de l'horari lectiu per practicar esport. És una de les propostes que fa el partit de cara a les eleccions municipals i que avui ha presentat a l'Anella Mediterrània. També reclama que Tarragona pugui acollir estudis d'INEF, ja que, diuen, és l'única capital catalana que no compta amb aquesta formació esportiva universitària. És per això que exploraran amb la URB aquesta possibilitat si arriben al govern. El que volem saber és la situació real amb la que podem portar aquest grau, sabent, i per això pensem des d'últimament que és més una possibilitat més real, de que les instal·lacions a nivell municipal s'han ampliat. No? El fet de l'Anella Mediterrània, i per això fem la roda de premsa aquí, ens dona segurament un ventall de possibilitats que moltes ciutats no poden estar.